Araceli, sisplau, acompanya'm. Hola, vaig llegir, bona tarda a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes. Gràcies per ser aquí, en aquest centre cívic de Jaume Oller, ple de vida, que es queda petit pel barri i per això sempre cridem que volem que la Masia Tres Torres, aquí a prop, sigui també un equipament social i cultural. Gràcies, Anna. Moltíssimes gràcies per haver acceptat presentar aquest acte. Amb aquest gest ens ajudes a reivindicar de forma molt clara que tothom hauria de tenir dret a vots a les eleccions municipals. T'hauries pogut formar part de la nostra candidatura, on ens hauries pogut votar el proper 26 de maig. Les normes no ho permeten perquè ets estrangera, però participant d'una forma alternativa, com avui, posem en relleu que tothom que ho desitgi és benvinguda a Granollers en Comú. Per a nosaltres, totes les veïnes i tots els veïns tenen dret a participar, sense restriccions. També un agraïment de tot cor a l'Aina Vidal, que ja porta un temps de diputada al Congrés i que hem escollit fa unes setmanes per continuar allà a Madrid, representant les terres de Barcelona, i que avui amb les seves paraules segur que ens ajudarà i ens explicarà com és important que les diferents esferes de la política, l'estatal, la catalana, l'europea i la municipal, parlin d'un mateix llenguatge, estiguin coordinades, estiguin alienades per treballar pel bé comú. Aina, avui és un dia molt important per a nosaltres, aquí a Granollers. Comencem la campanya electoral, que seran 15 dies de no parar. Què t'he d'explicar? Presentem la candidatura, 31 persones compromeses amb Granollers, amb la seva gent i amb les seves entitats. 30 persones sense comptar amb mi, que fem costat en la llista, m'han donat els ànims i la força que cal per prendre aquesta responsabilitat. També exposem públicament el nostre programa, 58 pàgines plenes de les nostres idees, dels nostres anhels, de les nostres propostes per fer un Granollers millor entre el 2019 i 2023. Granollers es fixa el proper 26 de maig al seu govern municipal per als propers 4 anys. Efectivament, aquesta situació, la de tenir el govern local en joc, es dona a tot arreu, a tota Catalunya i tot l'Estat, ja que les eleccions locals se celebren de forma simultània a tots els municipis. També hi ha aquell dia eleccions al Parlament Europeu, contesta en la que nosaltres donem recolzament, fem campanya i demanem el vot per l'Ernest Fustasso. Però volem parlar ara i aquí de Granollers, la nostra ciutat, on nosaltres proposem que cal obrir una nova etapa. Una nova etapa que reculli el pluralisme polític que la ciutat es viu i que ha quedat absolutament desdibuixat en el pla institucional. Però en els anys de majoria absoluta del PSC. Amb aquesta fórmula de govern, la de la majoria absoluta, només una visió de la ciutat ha imperat i totes les altres, cadascuna d'elles, amb el seu valor i amb els seus valors, en els seus neguits, amb la seva representació al consistori o sense, s'han vist a la pràctica multiplicades per zero, és a dir, anul·lades. Davant la evidència que en les votacions de cada darrer dimarts de mes al ple, els 13 vots de l'equip de Mallorca no podien tenir en cap cas cap opció alternativa viable. Imaginem que el PSC aspira a mantenir aquesta situació. Nosaltres volem capgirar-la. Més pluralisme ens portarà més democràcia i millors decisions. Per a nosaltres no hi ha dubte d'això. La força de Granollers en Comú està en totes i cadascuna de les 31 persones que conformem la candidatura i en altres persones que tot i no ser-hi estan treballant des de fa mesos per aconseguir tots els objectius que ens hem anat marcant. Una d'aquestes persones que no em vull descuidar és el Lluís Navarro, que des de la coordinació de Granollers en Comú ha treballat igual o més que els candidats i candidates i que el veig disposat a seguir treballant durant la campanya. Gràcies, Lluís, tu ajuda ha sido per a mi primordial. Gràcies. Som un equip, ho hem de ser, aquests 15 dies i a partir del 26 de maig també. Si fem la tasca política i social en comú, aconseguirem els resultats que ens proposem. Hem de sumar forces per anar endavant.
Volem més democràcia, més participació, que la gent faci seva les actuacions de l'Ajuntament perquè se senti escoltada. Els grallonerins i grallonerines no som clients de l'Ajuntament, ni mers seguidors d'unes sigles o altres. Hem d'aconseguir sentir-nos tots i totes ciutadanes i ciutadans, participant, fent sentir la nostra veu. Tenim capacitat de fer propostes que siguin escoltades i aconseguim fer un seguiment de les polítiques públiques. Un seguiment autèntic i no només per cobrir l'expedient, com es cau la tentació de fer quan es disposa d'una majoria absoluta. Més enllà de les 58 pàgines de propostes, hem volgut editar un document més breu, amb les 14 més destacades, i que està aquí a la vostra disposició. Si voleu rebre el document complet, ho podeu demanar ara o per correu electrònic que consta en aquest fullet. Cal que la gent comuna entri a l'Ajuntament, perquè volem que els regidors i les regidores siguin persones sensibles als efectes de la crisi econòmica, que hagin sentit com les seves vagues, les vagues generals que han hagut de fer-se els darrers anys per lluitar contra la precarietat laboral, que s'hagin compromès contra els desnonaments i que estiguin treballant pel dret a l'habitatge. Gent que valori que una bona xarxa ciclable a la ciutat i rodalies és com un petit tresor que hem de mimar. Gent que tingui clar que cal plantar cara a l'extrema dreta, amb la samarreta aquella de no passaran, com la que portava l'Aina a la foto que promocionava aquesta trobada. Gent que tingui clar que els drets socials no són un regal de ningú, sinó el fruit de moltes lluites col·lectives. Gent que gaudeixi de la cultura i del fet de participar en primera persona en les activitats culturals de la ciutat i de la comarca. No volem sortir del mapa del nostre Vallès Oriental, una comarca que volem incorporar del tot, que volen incorporar del tot a l'àrea metropolitana de Barcelona. No sé jo si és una magnífica idea. Volem un consistori ple de gent que li doni valor a les vagues feministes dels darrers 8 de març, que han deixat sobre la taula de debat un munt de qüestions que no es poden oblidar el 9 de març i la resta de l'any. Cal que estiguin governant la ciutat persones que ens revolquem contra les retallades a la nostra escola pública, perquè sabem que minar l'educació és minar la democràcia, minar el futur dels nostres fills i de les nostres filles. Som, volem ser, confluència de totes les lluites, de totes les sensibilitats, de tots els compromisos de treballar pel bé comú. Com a dona, tinc un especial interès en destacar la mirada femenina en el nostre programa, en la nostra candidatura, i que entre tots i totes veiem per una perspectiva de gènere que empenyi tot l'Ajuntament de Granollers, des de l'alcaldia fins l'empleada que presta serveis en alguns dels equipaments municipals. Volem, és clar, una ciutat neta, cuidada, endreçada, i reivindiquem que les persones, nosaltres mateixos, els nostres veïns, les nostres veïnes, siguin el verdader centre de totes les actuacions. Cal un Granollers a escala humana, a la porxada i a cada barri, a les places i carrers del centre i de la Ronda Sud. Un espai que volem pacificar, perquè sabem que no és una utopia fer-ho. I si alguna de les nostres idees sembla una utopia o una quimera, volem que s'estudiïn bé. Recordo quan era una quimera petrolitzar el carrer Major, cosa avui assumida per a tothom. O quan era una utopia soterrar el ferrocarril i avui sabem que ho farem possible. Si ens posem mans a l'obra, mai millor dit. En aquest cas, si ens posem la redacció dels projectes d'obres que hem d'exigir l'administració estatal. Per a mi, per als meus companys i companyes, la transparència, la rendició de comptes, l'actuació ètica són uns compromisos d'aquesta que cal posar en majúscula, subratllat, en negreta. Cal tornar la il·lusió, a l'orgull de ciutat, en un Granollers on molts diem, o pensem i no diem, que impera la grisor, un ritme de dia a dia més aviat anodí, mentre nosaltres somiem, contràriament, una ciutat més verda, més viva, més participativa. Volem un model de ciutat on el batet del carrer no estigui desvinculat de la feina que es fa des de les institucions, des de l'Ajuntament, des del Consell Comarcal. Tenim un somni. Sabem que és difícil, però no volem renunciar. Es diu proesa zero. Les injustícies socials ens treuen de polleguera. L'Ajuntament potser té limitada la seva capacitat d'incidir, però volem lluitar contra la precarització laboral. Sabem que és una xacra que cal combatre. A mi personalment em preocupa molt un procés que ha començat i que es nota de detranització de la societat, de banalització dels pitjors, dels mals que ens pot atacar, el feixisme, el racisme i la xenofòbia. Cal un Ajuntament compromès per sobre del 100% en la lluita contra aquests mals, tolerància zero als intolerants.
Nosaltres som dones i homes que estem treballant al carrer, en entitats, que vivim de prop al pols de la nostra ciutat. I per això, tot i fer-nos molt de respecte, la volem governar. La volem conduir per uns camins de més benestar, de més cohesió. M'heu sentit parlar de lluites, però ens coneixeu, saber que no som uns somiatruites i que també som capaços de formular un programa, un conjunt de propostes com les que hi ha en aquest document de propostes destacades. Defensar el dret de l'habitatge, desenvolupar el pla local amb noves mesures com la reserva del 30% de l'aprofitament urbanístic per a la dotació d'habitatge de caire social i de bona gestió de l'emergència habitacional. Reclamar el paper dels ajuntaments en la regulació dels preus del lloguer. Una ciutat compromesa amb l'esport, amb les seves diferents dimensions, esdeveniments esportius, clubs i associacions esportives. Esport escolar, esport de competició, esport popular, esport com a cura de la salut i el benestar, esport per als col·lectius amb especials necessitats, establiments i instal·lacions adequades. Consolidar una xarxa ciclable urbana, hiperurbana, amb tots els elements que cal per potenciar un ús responsable de la bicicleta. Carrils ben dissenyats i segurs, aparcaments a la via urbana, bona senyalització de tot el sistema, sensibilització de la població i estudiar algun benefici pels usuaris de la bicicleta. Una gestió econòmica municipal eficient, eficaç, responsable i ètica, amb un sistema integral permanent de rendició de comptes. Per departaments i per projectes, sota els principis de màxima transparència i de govern obert. Una administració pública descentralitzada, dins el municipi, amb més punts de tramitació i de contacte entre la ciutadania i els responsables polítics i directius de l'Ajuntament. Que la vida dels barris i les seves necessitats siguin el principal motor de l'activitat municipal. Més participació ciutadana, més democràcia directa, de forma efectiva i no per cobrir l'expedient. Imminent pacificació del trànsit rodat a la Ronda Sud i vies adjacents, en tot el seu traçat i estudi rigorós que ajudi a determinar un futur soterrament del traçat dins el nucli urbà de la Ronda. Lluitar per la gratuïtat dels viatges d'autopista de l'entorn que absorbeixi el trànsit pesat. Esforç institucional i ciutadà per aconseguir l'aprovació dels necessaris projectes d'obra que permetin també el soterrament del ferrocarril. Definició participativa dels usos dels terrenys que s'aconsegueixin en aquesta obra. Pla de reducció progressiva i efectiva dels nivells de contaminació ambiental que pateix la ciutat. Avaluació contínua extensa dels indicadors de contaminació. Informació fluida a la ciutadania dels nivells de contaminació per a major consciència del problema. Volem una ciutat més verda, millor jardinada i millor arbrada. Menys encimentada, menys grisa. Apostarem per la gestió mediambiental participativa. Remunicipalització dels serveis municipals per evitar que la lògica de la gestió privada comporti el seu encariment i dificultat d'accés i de gaudir de les prestacions que signifiquen. Especial atenció al servei d'abastament d'aigua potable. Les empreses de gestió pública dels serveis proveuran nova ocupació i ajudaran a la inserció laboral de molts veïns i veïnes. Posada en marxa de nous programes municipals, estables, de promoció econòmica i de foment de l'ocupació, que ajudin a reclassificar professionalment els col·lectius en atur amb majors dificultats. Col·laboració intensa amb el teixit empresarial i sindical per a marcar objectius i revisar les actuacions. L'Ajuntament de Granollers vetllarà des de les competències i actuacions pròpies quan es caigui i d'evitar les millores a les associacions quan es caigui també una garantia plena de drets socials de tot el veïnatge. Educació, salut, serveis socials, sistema de suport a les persones dependents, acollida de persones no vingudes, etc. Sense discriminacions, sense segregació i amb respecte a la diversitat. Facilitar la informació i ajuda necessària als usuaris per a major garantia dels serveis i de drets, regenerant el principi d'igualtat i de solidaritat. Afavorir que en totes les mesures que prengui l'Ajuntament de Granollers es tingui una especial atenció envers la necessitat de la joventut i afavorir la capacitat d'autogestió en serveis que ho permeti. Major gestió de la mobilitat, creació de nous aparcaments, especialment a la zona nord de la ciutat, regulació i ordenació de l'ús dels patinets elèctrics, ampliació de la plantilla de personal destinada a la seguretat pública, no només policies locals, també agents cívics, figures equivalents als antics serenos, per aconseguir més proximitat amb els veïns i veïnes, i una visió més preventiva que repressiva de les seves funcions i un foment de la convivència i el civisme. Aprofundir en la finalització de la gestió municipal i la perspectiva de gènere en tots els serveis municipals,
comentar en especial la major participació de les dones en els processos de presa de decisió i de participació ciutadana. Una nova etapa en la governança de la ciutat és possible i nosaltres volem ser-hi, i la nostra, tenir l'oportunitat de plantejar les nostres propostes, tenir un paper significatiu i operar amb normalitat a l'escena política local, ja que no tenir escons al ple equival a tenir moltes dificultats d'intervenir efectivament, malgrat es disposi de bona voluntat i es tingui bones idees per la ciutat. Una nova etapa en les relacions de les forces polítiques del nostre espai polític també és més que necessària. Ben aviat, però, perquè des de Granollers en Comú no hem pogut compartir plenament la decisió de presentar-nos de forma separada, cosa que creiem que no ens beneficia gaire. Igual estem equivocats, però justament és el que creiem. I perquè no hem entès massa que una votació accelerada negués l'oportunitat de la candidatura conjunta, un cop jo mateixa vaig definir la meva disposició a no ocupar el número 1, sinó el 2, que en teoria era l'únic escull per decidir presentar-nos plegades, en una bona entesa. Faltaven encara més de 10 dies per comparèixer a la Junta Electoral a registrar les candidatures. Cap pretext, cap a l'opció que es va imposar, llistes separades. Però sí dir ben clar i ben alt que no era la nostra opció, que no va ser mai, i que el dia 28 de maig, 48 hores després de tancar-se les urnes, ens agradaria poder tornar a parlar-ne. Val la pena dir-ho ja, des d'ara. Obrim una nova etapa a la ciutat, on les polítiques municipals es vegin tenyides de participació ciutadana, sempre tot hora, des del moment que es plantegen de forma inicial, quan es deliberen i quan es voten, fins al moment que s'executen i fins i tot després, quan s'avaluen, quan es rendeixen comptes a la ciutadania de les votacions de l'Ajuntament. No volem una participació ciutadana pensada per cobrir l'expedient. Volem un estil de govern plenament participatiu, amb voluntat de recollir el pluralisme social i polític. Només així té ple sentit per a Granollers en Comú totes les polítiques municipals, les urbanístiques i les socials, les educatives i les sanitàries, les de gestió, de recursos humans i les culturals, les d'innovació. Ens juguem Granollers fins al 2023. Obrim una nova etapa. Voteu-nos, voteu Granollers en Comú. Gràcies.